Guaita. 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 Tenir les mans de la mateixa mida. De la mateixa mida. De la mateixa mida. I les meves per grosses, les teves per menudes. Veus? Veus? Veus. Veus. L'ocell fosc ha baixat a l'onada i el peix de llum s'ha jocat a la branca. S'ha jocat a la branca. S'ha jocat a la branca. La branca és aigua i l'onada treu fulles. El peix fosqueja entre el velam de l'aire. L'ocell és clar, la lluna submarina. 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 Guaita. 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 Tenir les mans de la mateixa mida. L'ona tragina fruita al grat del vent. Al grat del vent. Al grat del vent. La branca trenca els esculls del capvespre. Lluna de nacre, gavadals de boira. Es capgiren la casa i la tendresa. Ja ni sabem on s'han trobat, amor. Ni ho sabem. Ni ho sabem. Ni ho sabem. Les nostres mans de la mateixa mida. De la mateixa mida. Les nostres mans de la mateixa mida.